Benvinguts i benvingudes a aquesta tarda a Vilalba de Sasserra, on avui estem amb la Crazy Jump Raid, on viurem una tarda plena de carreres, competició i, sobretot, de diversió. Comencem amb 3, 2, 1, let's go! Bona experiència, no és? Sí, no? Ah, vale. Tornaràs a repetir-ho. Un cop a la vida. Un cop a la vida i ja. Vinga, 3. La fila de les terres. A 3, 2. Parem, un moment, encara no. I ara sí que sí, arriben els millors moments d'aquesta Crazy Jump Race avui aquí a Vilalba de Sasserra. 3, 2, 1, som-hi! Fins aquí la Crazy Jump Race de Vilalba de Sasserra. Adeu!